explica'ls què estem fent, així. Sant i pas total, Espera, que m'he de concentrar. No, això és impressionant. I no veieu que això està pujant, senyors? No ho podeu ni imaginar. Increïble. Estan baixant 2 cotxes i això no és apte per gent amb vertigen. Hola? Com ho portes? Tinc el cul rebentat. Tinc el cul delicat. Mira la noia, corre, corre! Oh. Tinc el cul destrossat. Bon dia, avui ens hem llevat a Lesotho. Aquí li diuen el regne dels cels. I per què? Perquè és l'únic país del món que tot el territori està per damunt de 1.000 metres. Aquí on som ara estem a 2.300, tremendo. Ha fet un fred tremendo aquesta nit. Passa que anem ben tapadets, amb les nostres flaçades, i la veritat és que no hem passat fred, però en fa moltíssim. Aquí tenim el Pep. I més endavant, aquí tenim el drama, perquè aquí tenim els cavalls que ens portaran amb un trekking de 2 dies per aquestes muntanyes. Ja us explicarem què tal, perquè no ho tenim clar. Nosaltres pensàvem que eren uns ponis i resulta que són uns cavalls normals i corrents. Ja ho veurem. També us ensenyarem com va vestir d'aquí la gent. Van amb unes mantes, van amb el cap tapat, van com amb unes màscares. És per el tema del fred, però també és pel tema del sol. Aquí el sol és molt xungo, crema la pell i llavors s'han de protegir. Com amb uns passamuntanyes, perquè m'entengueu. És molt pintoresc. Això és una cosa curiosa, així canviant de tema, Així és com ells posen els motxos, però no aquí, a tota l'Àfrica. Avui hem tingut la sort que s'ha aixecat el dia amb un sol increïble i no fa vent, la qual cosa és perfecta. Ahir vam disfrutar d'una manera inhumana el Sant i Pas, perquè nosaltres no teníem ni idea. Sí que ens mirem on anem, però no investiguem, perquè llavors ens perdem la sorpresa. I aquesta ha sigut de les sorpreses més xules de tot el viatge. Quin tros de port de muntanya. El que passa és que, com tota la vida, patirà canvis, perquè ja ens han explicat que hi ha una zona, que avui veurem, que l'estan preparant per fer una presa que estarà feta l'any 2029. El problema quin serà? Doncs que han de desallotjar a molta gent, no només la gent, sinó terres de conreu. A més, és gent que ha viscut així des de sempre, llavors les terres han passat de pares a fills, dels avis, i no tenen cap altra possibilitat de futur que això, ser ramaders. Quin és el problema? Que els estan oferint molts diners per ells. Pot ser que els hi donguin tots alhora, que els hi donguin mensualment, o també els estan oferint reallotjar-los, que tant pot ser a la capital com pot ser a algunes poblacions del voltant. Què és el que està passant? Que no és la primera vegada que es fa una presa. Que la gent que aquí té una educació bastant baixa, el que fa és agafar els diners de cop i se'ls gasten. Se'ls gasten sense criteri. Llavors es queden sense la terra, sense els diners i sense la vida. I es queden aquí tirats. Això és un problema molt greu. Ja us ho explicarem quan ho veiem, us ensenyarem una mica les imatges. Vinga. Bueno, doncs aquí tenim els cavalls, que no sé quin serà per cadascú, però aquí 1, 2 i 3, la noia en cada circumstàncies. Com ho portes? Jo bé, i tu? Jo molt bé. M'ha tocat un cavall molt xuli i bé, s'ha aixecat un dia radiat. Estem esperant el mestre. A veure si segueix dura o què. Bona temperatura. S'ha aixecat un dia radiant. Bon dia! Com era? S'ha aixecat un dia radiant. On traveling, Yaoundé, estem aquí. Anem bé. O sigui, aquest quedarà sou, però...
Us ha quedat clar? Ai, sorry, que tiris el cos endavant. Portes. Estic baldat, tinc el cul rebentat. Tinc el cul rebentat. Mireu que bonic que és això, mare de Déu. Vaig buscar un poquet, que venim cavall. Amics, arribarem al primer punt de descans d'aquesta jornada, que el necessitem molt, que no es quedi el cul rebentat. Després del descansillo anem tirant. Tinc el cul una mica fet pols, perquè jo soc delicat, no? Explica'ls-hi, tinc el cul delicat. Se'ns està fent l'hora de dinar, aquest home diu que tirem una mica més ràpid. Vinga! Hai! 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 Mira la noia, corre, corre! M'ha botado el cul! Aquí tenim una zona, l'estan preparant per fer una presa. I que sapigueu que això és per vendre aigua a Sud-àfrica, que suposa un 80 i pico % del PIB del país. O sigui, vosaltres imagineu-vos, els senyors del govern s'estan embutxacant tots els calés i els estan donant unes misèries a la gent local, que són els que es queden sense les terres. O sigui, la història de sempre. Els hi donen poca educació... Bé, tot és una roda que ens porta al desastre. Doncs ja hem acabat el dia cavallísticament parlant. Hem arribat al lloc on dormirem, que jo crec que és aquí. No ho sé segur, però té la pinta de que sí. Tinc el cul destrossat. Ara dinarem perquè estem afamats. Què tenim? És un pa que ens han fet, és homemade, i després tenim un plataret on hi ha com uns pèsols, un ou ferrat, pastanaga, fesols... Té bona pinta. Tu, Noé, com ho veus? Home, jo ho veig molt bé. Jo tinc molta gana. Doncs anem a dinar. Vinga. Ells viuen en aquest tipus de cases. Us explico una miqueta. Són aquestes cases de pedra, perquè aquí no hi ha bosc, llavors es fan amb aquestes pedres. Després, aquest tipus de palla, el que fa és conservar la calor i conservar el fred. But these trees are far? Muy far from here. Far from here. Oh. That is more road red. No sé si es veu això, però la Noé ha fet una miqueta. He fet una mica aquí. Mira que guapo. I així és la vida aquí a Lesotho, a les muntanyes. Evidentment, a la ciutat la cosa canvia. Una vida sense luxes,
Bon dia, us ensenyo on hem dormit avui. Mireu. Aquí tenim els 2 llitets amb aquestes mantes. 2 per cadascun. Doncs ja hem començat la rutilla d'avui amb el meu cavallet, unes 2-3 horetes aproximadament, fins a l'hora de dinar. Super bé. A més, ens han posat unes mantetes perquè ahir se'ns va encetar el cul i tot. Doncs ja estem arribant al final de la ruta a cavall. Hem tingut un susto perquè el meu cavall ha fotut una relliscada de les 2 potes davanteres i s'ha posat inclinat i, bueno, no sé com, jo he balancejat, es veu que bé, i llavors ha pogut impulsar-se amb les potes del darrere. A les zones rurals renten els rius amb tots els químics possibles. Quin és el problema? Que ho embruten amb tota la brutícia possible. Són coses que potser la gent no vol sentir coses dolentes, però això és així. Ara feia temps que no ho vèiem, però aquí hi torna a haver bastanta brutícia. Mira que són gent maca, perquè ho són. Però, joder, és que està brut. No puc dir cap mentida. Això sí, el trek aquest del cavall ha sigut brutal. Unes imatges increïbles. Vam dormir a casa d'una senyora, ens va fer un menjar boníssim. Wheat. Wheat. Yeah, it's called the corn. Is in a sauce? What's this sauce? That's little spicy. Little spicy, okay. Local one. Local one. Okay, For tasty. okay, And it's called the corn sutu. Corn. Okay? okay. That's beans. Straight from our fields. In Sutu it's called dinawa. Dinawa. Here Yeah. it's lentils. Lentils. It's called the lindsay. Yeah. This is, Potato. you know this. Yeah, you know it. And this one, and I'm sweating now. This is maize meal Okay. cooked together with beans when it's boiling. At maize meal. It's called the nyekwe. I know Okay. this one, nyekwe. What? This one. Tell me. I don't know. What? This is sorghum. Yeah, because of the Little spicy, Yeah, do you think? It changed the color. Tomorrow morning, Mhm. you're going to eat the porridge made up of sorghum. Early in the morning, homemade bread. Homemade bread. Homemade Oh, bread. perfect. Not from ShopRite. Homemade. Boníssim. Molt bé. Hem encertat de ple. Estem a punt d'enfrontar-nos a la situació més complicada del viatge i no és altra que dutxar-nos. De veritat que això no ens ha passat en tot el viatge, en més d'un any i quasi mig. Hem acabat ara el trekking aquest del cavall. No hi havia dutxa ni hi havia res. Després, clar, de 2 dies, sí, ara es podeu dutxar, i ens deixen aquí en una habitació i la situació és la següent. Te deixen un bullidor d'aigua, te deixen un pot amb aigua gelada i després aquest barrenyo, perquè veieu la dimensió de la tercera, és un barrenyo gran, però clar, fotrem Fotrem un xurquer que no sé, jo no ho veig clar. És la primera vegada que no sé com organitzar-ho per no... Perquè a més tota la casa aquesta fa com quan anem cap allà, és que deixarem allí un llac, no sé, jo no ho veig clar.
Hòstia. Joder, tio. Bon dia. Bon dia, acabem de sortir. És una carretera brutal. Ara estem a 3.000 metres. 3.200, si no m'equivoco. Exacte. Passarem per 3 ports de muntanya. De més de 3.000 metres. Exacte. I us els anirem encentant. Lesotho ens està agradant moltíssim. És una brutalitat de país, Sí. de muntanyós. Vull El dir, paisatge és... com es diu? Abrumador. aclaparador. Aclaparador. Aquesta és la pista d'esquí que tenen aquí a Lesotho. Ja veieu, bastant limitat. Una sorpresa brutal. Us ho recomanem al 100%. Doncs senyors, ja hem acampat. Avui passarem un fred de l'hòstia. I on hem acampat? Hem acampat ni més ni menys just davant que la presa de Katsé. També us volia explicar que ha vingut un tio, un de seguretat d'aquí, que ens ha dit que no podíem acampar.